base de tot és el fet de canviar de seu de la Filmoteca, el fet de venir a instal·lar-nos en un mateix edifici en el Raval, de sobte et fa pensar que la Filmoteca com a institució ha de canviar una mica, que ha d'adaptar-se en el nou barri. I una de les coses que tens és hem de buscar un nou públic. I això és el que vam fer i vam pensar que la moda era un molt bon tema, era un tema, això que ara en diuen, transversal, i això ens va semblar que era una bona proposta. La relació amb l'IET surt d'un atzar, que és el fet que jo conegués amb una antiga alumna de l'IET i que me'n parlés molt bé. I llavors em vaig informar, vaig demanar amb altra gent què en pensaven i tothom em va confirmar que tenia un prestigi merescut i que era una institució que garantia un nivell d'excel·lència. I a partir d'aquí ens vam posar en contacte i tot ha anat com una seda. En la asignatura de complementos, pues teníamos que realizar algún complemento relacionado con el cine. Entonces era como acercar el cine a la moda. Y lo que hicimos fue que se nos dieron unos materiales de la Filmoteca de Barcelona y nosotros pues teníamos que elegir alguno que nos inspirase para luego desarrollar nuestro complemento. Ha sido una muy buena experiencia, aquest any, muy recomanable si vols estudiar cine. O et pots dedicar al cine, al teatre. En aquest màster l'oportunitat de saber com aplicar tots aquests coneixements a l'hora de fer un vestuari per una pel·lícula, per un teatre, i com anar més enllà i crear un personatge, no? Com saber, com aprendre a reflectir tot el que és una personalitat i una vida en una sola imatge. És la gran oportunitat de que algú pugui veure tot el treball que hem fet, ja que ens hem estat moltes hores totes, hem posat molt de nosaltres mateixes en aquest projecte, l'hem disfrutat molt, jo crec, i jo crec que el resultat es veu. I s'agraeix que la gent ho pugui veure i poder compartir tot aquest esforç que hem fet totes amb la resta de gent que ho apreci. Yo me llamo Nina Pavlovsky y doy clases en IED. De hecho, los vestuarios que aquí se pueden ver, la parte de los sombreros, ya que yo soy sombrerera, se hizo durante mi clase. Yo creo que han hecho un trabajo muy personal cada una de las alumnas, también bastante interesante. Ha sido un honor, un verdadero honor, que la Filmoteca venía del IED a buscar una colaboración que más ha servido de mucho para los alumnos, porque se han integrado los de vestuario en un proyecto real, en los alumnos de complementos, porque han visto que de cualquier cosa a veces se puede sacar arte, se puede sacar algo muy creativo. Y esto es un ejercicio de creatividad que hay que agradecérselo a la Filmoteca que nos escogiera a IED y viniera a buscarnos. És un conjunt que ofereix una paleta de reinterpretació de vestits que està molt bé, que és molt variada. El que és tot el que és material d'accessoris és absolutament fantàstic, veure com es pot un objecte tan anodí com un nucli que serveix per muntatge es pot convertir en una altra cosa. El fanzine que hem fet, crec que el disseny del fanzine és francament satisfactori. I això es pot veure també amb el mateix cartell. És a dir, en aquest sentit penso que la col·laboració ha estat molt satisfactòria.